Hola, benvinguts a Fer Dissabte. Com esteu tots? Mira, nosaltres bé, després d'una setmana de bojos aquí per les festes, les gales d'anglès, que hem passat molt bé, i gràcies a tots vosaltres per deixar-nos entrar a gravar, a documentar. Jo sé que falten vídeos. Amb molta paciència, sisplau, que estem rodant i estem mirant, penjant, tallant. És que tenim hores i hores de vídeo, però amb paciència ja tenim tots penjat. En seguida mirarem algunes coses que no han sortit encara, que hi ha gent ja que estan demanant, però, com dic, per favor, una mica de paciència. Benvinguts a Fer Dissabte. Dice que no te ha votado. No m'has votat? No. Estic aquí fent màfies, votant venint de... Sí, i tant. Jo he votat per mi, però... Ya lo sé, pero me obligan a votar. Mira, te están enfocando. Ya lo sé. Son trampas. No sabéis del voto. ¿No sabéis el vot? Perfecte. No sabéis del voto. Es secreto. Anem-hi? Per fer una via, què fem? Per número 1? No. No, per exemple, 1, 2 i 3 són els 3 nanos primers i 1, 2 i 3 són les 3 dones. Les dames d'honor de 2013 són de Sandra Boada i Cora Boades. Y el caballero de 2013 es el Nil. Llavors, ja tenim la Pobia 2013, la Mariona Rodríguez. Y el hereu del 2013 es Jonathan Pujol. Un aplaudiment, Un va. aplaudiment, sisplau. És una mica difícil això, de paciència. Sí. Ja tenim la Pobilla 2013, la Mariona. I l'hereu 2013, en Jonathan. Val a dir
val a dir que ha estat unes votacions molt ajustades. Fins l'últim moment no s'ha sabut qui era la pubilla que m'ha donat diners perquè la votés i l'hereu. La Cora Boades, l'Anna Boada, Sandra, en Nil. Val a dir que el poble d'Anglès pot estar molt orgullós d'aquest jovent. La Mariona, què ens dirà la Mariona? La futura directora de cinema. O millor actriu, no? Bé, bona nit a tothom. Primer de tot, volia dir que em fa molta il·lusió poder participar en aquesta tradició amb unes amigues molt especials des de ben petites. I res, també dir que fa molta il·lusió participar en aquesta tradició que identifica la nostra cultura i la nostra identitat catalana, que només és una tradició catalana, em fa molta il·lusió. I res, us vull animar a l'11 de setembre a tothom a sortir al carrer, tothom que li vingui de gust, perquè la cultura, la tradició ens fa lliures i n'hem de parar de lluitar. Així que, endavant, que ho aconseguirem tots junts. Res, agrair a tothom que ha participat a les gales, que si vosaltres sou aquí, doncs som més especials, no? Tothom hi ha de participar i cada any seran millors. Així que res, que acabeu de passar les bones festes i res, fins l'any que ve, en com. Bueno, doncs, només que agrair a tothom el que m'ha apoyat, hi ha gent d'allà que són els millors. Com deia en Nil, també desitjar que la situació d'en Ferran millori, ja que no l'hem pogut tenir aquí aquesta nit. I en fi, que espero que hagueu disfrutat molt de les gales i que avui també ho donareu tot. I que volem un parell de bancs a la massacre. Hola, tornem a estar aquí. El dissabte passat vam gravar un programa en directe a la plaça de la Ruia, a la Glorieta, jo i la Tània. Vam entrevistar amb dues persones molt importants, en Joan Calderó i la Mercè Parró. Per què van entrevistar? Perquè tenen una història que en Joan, per exemple, que és el pare de l'Helena, una nena del poble que tenia càncer, i volia explicar una mica de com anava l'evolució i la història. També la Mercè. Per què la Mercè? La Mercè té dos nens, en Marc i en Gerard, que tenen una malaltia que es diu Duchenne. Ara mirem el vídeo, l'entrevista, com van les coses, com van la vida i com podem ajudar. Bueno, hola Joan, què tal? Hola, què tal? Què tal? Molt bé. Bé. Mira, estem aquí perquè tenies la teva filla, l'Helena, que tenia un càncer, no? I pots explicar una mica? Sí, bueno, a l'Helena se li va detectar un sarcoma d'Ewing a la costella i, bueno, malauradament va ser un xoc, però de mica en mica tot això se va anar superant i a base de lluita, d'entrega, l'Helena va rebre tota una sèrie de tractament, va ser operada i després va continuar amb aquest tractament de quimio i ràdio.
I gràcies a Déu, podem dir que ahir va ser l'últim dia de quimio. I la veritat és que estem molt contents amb la resposta que ha tingut ella, als metges que l'han atès i a tota la societat en si, que ha col·laborat i l'ha donat energies perquè ella ara pugui dir hòstia, ja he passat aquest malson i ara anem a intentar de fer vida normal, no? I tornar a la rutina. Aleshores jo des d'aquí també volia agrair molt al poble d'Anglès, Rodalies, entitats, hospitals i a tots vosaltres en si, perquè sense aquesta energia que s'ha expressat i s'ha donat, l'Helena igual ho haguessi patit una miqueta menys, però ha sigut molt positiu tot això i a ella l'ha rebut i ha sigut l'ha captat. Sí, vale? M'alegro molt i veieu, cada cosa que petita que sigui pot ajudar una vida, ok? Moltes gràcies per tota l'ajuda que hem donat i ara tenim un cas nou que vaig entrar aquesta setmana i aquí per explicar una mica d'això tenim Mercè. Hola, bones. Hola, bona nit. Vale, estem parlant de Gerard i Marc. Sí, Gerard i Marc. Que em pots explicar una mica de què és el DMD o el DMB o aquesta enfermedad? Bueno, la asociación es DPPP y bueno, la enfermedad es distrofia muscular de Duchenne, que bueno, com diu la paraula, és una distrofia muscular severa, que no afecta només els muscles, sinó també afecta els òrgans interns, a la capacitat de respirar, al cor. Bueno, és una enfermedad bastant greu i la probabilitat de vida és d'uns 20 a 25 anys. És una malaltia poc coneguda, no? És una malaltia, les denominades rares o minoritàries, llavors no s'investiga el que s'ha d'investigar, o sigui, s'investiga però no prou. Llavors, amb aquesta associació, el que volem, el projecte que tenim, és recaudar 50.000 euros per a aquests projectes que estan en marxa, que arribin a bon port, perquè aquests nens que tenen aquesta malaltia puguin curar-se. I quan... Bueno, no curar-se, més arriba és que les investigacions que n'hi ha són perquè pal·liar els símptomes o que pari la malaltia. Curar-la encara no es pot. I quants de nens pateixen aquesta malaltia actualment? Aquests nens que estiguin registrats a Espanya n'hi ha 400 casos. Per això ara des d'aquí de l'associació estem creant un registre que volem que tots els nens que estiguin en Espanya estiguin registrats per si n'hi ha un assaig on hi ha un Sueño de Déu a Sevilla o a Madrid, doncs pugui tenir l'oportunitat d'anar a provar si tenen sort per poder crear la distrofina, que és la proteïna que ells no creen. Ells no creen distrofina. I quin efecte té això en la vida de dia a dia pels nens? Ja passen d'escola i per la feina? Bueno, en el cas dels meus nens, doncs tinc que ajudar-los a pujar i baixar escales, a vestir-se, a desvestir-se, en el dia a dia, tot. Perquè ells caminen, però li costa caminar, li costa córrer, tot li costa més que als altres nens. I a poc, clar, la debilitat serà més gran. Quan passen els anys, la debilitat comença amb les caderes, poden anar en cadira de rodes i després ja va pujant pels extremitats superiors. Extremitats superiors i els òrgans interns. Vale. I resulta que hi ha aquest projecte que vaig entrar pel Facebook, i molta cosa al Facebook va haver algunes coses, i és el Duchenne Parent Project a Espanya. Sí. Això què és? Una espècie de projecte per acollir calés? Som una associació de pares i mares que tenen aquesta malaltia. Aquesta Duchenne Parent Project a Espanya també n'hi ha en Itàlia, França, Estats Units. Bueno, en el nostre cas d'Espanya el que nosaltres volem recaudar 50.000 euros. I també donar suport als pares, explicar-li les teràpies que n'hi ha per millorar la vida d'aquests nens. I bueno, que tots els nens que estiguin registrats i saber d'aquesta malaltia. I difundir perquè tothom sàpiga el que és Duchenne.
Què podem fer nosaltres per ajudar? Per ajudar, doncs mira, aquí estem fent recollida de taps, després tenim la venda de camisetes, fem eventos com obres de teatres, concerts, a l'estant que teníem avui. Sí. I després tenim el Teaming. El Teaming és microdonacions, que se poden ficar al Facebook, posar Teaming, microdonacions. Ja està la Dutxem Parent Project, amb €1 al mes pots ajudar. I després també n'hi ha molts casos, només Dutxem, n'hi ha diversos casos. Doncs mira, jo tinc alguna cosa que fa mesos que he estat fent a casa i és tan fàcil com això, Es pot agafar una ampolla de 5 litres i cada vegada que obres un bric o una Coca-Cola es fica dintre i es va recollint i es pot donar, ja dona'm això. Moltes gràcies. Espero que pot ajudar una mica. Sí, i tant, tot ajuda, tot. Doncs moltes gràcies per venir. Perdó, volia anar també a donar les gràcies a tothom que ha col·laborat amb aquesta rifa d'avui, a tots els comerciants d'anglès, i gràcies a la meva família, a les meves amigues que em donen cada dia el seu suport i els seus ànims. I també al pare de l'Enè que ha vingut aquí a donar-me ànims. Gràcies. Jo només volia dir, i abans he parlat de la Merche, que quan es va passar a nosaltres aquest cas era un xoc. I nosaltres, clar, vam començar una lluita, també, que aquesta lluita derivava en que teníem de lluitar perquè els nostres fills poguessin tenir una qualitat de vida igual que la tenen els restes. Aleshores, jo el que li vull dir a la Merche és que qualsevol esperança que ens dona és tenim d'agafar ella per poder lluitar. I aquesta lluita és la que ens farà després tenir la possibilitat de vèncer. El que és una mala notícia ara, i tenim de ser realistes, pugui ser després una victòria, perquè no vol dir que això que està fent ella, aquest ensaig, que probablement arribarà, no pot dir que vagi bé i els nens se curin i siguin normals, aunque sigui una pastilla diària per tota la vida, però que sempre es tenim d'agafar aquesta esperança i aquest fil que es deixen, que sempre te diuen un 90,99%, sempre queda aquella mil·lèsima part. Aleshores és agafar-nos allò, com ho vam fer nosaltres a la nostra filla. I això, i amb tota la gent, i amb la solidaritat que puguin tenir a nosaltres, a ella, doncs això és el que li donarà energies per tirar endavant. I per mai deixar caure l'esperança. És l'únic que volia dir. Pues moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Ja veieu, es pot ajudar amb qualsevol cosa petita, gran, amb energies positives. Entreu a la Facebook, ja penjarem tot al nostre web, al nostre Facebook, a latv.cat, a veure si hi ha algun enllaç, que la gent pot anar informant sobre què poden fer i més informació, d'acord? Moltes gràcies. Gràcies per venir i en seguida ja tornem després d'aquestes notícies. Gràcies. Doncs ja sabeu, si voleu ajudar, anar recollint taps i tal per posar, hi ha llocs per tot el poble on es pot deixar aquests taps d'ampolles, de brics, de xampú, el que sigui, d'acord? I entra a la pàgina web, que és dutxen-spain.org, d'acord? Està aquí, si mireu aquí, sortirà ara el... d'acord? I també hi ha el Dutxen Parents Project Spain, que es busca a la pàgina per Facebook. Sisplau, entra el que puguis. També hi ha concerts, ja anirem informant les coses que es pot fer per ajudar amb aquests nens i aquestes famílies, d'acord? Sí, ya te digo. Hostia. Tornem en seguida, després dels missatges dels nostres patrocinadors.
A Nou Anglès oferim tot tipus de serveis per a la vivenda. Venda, compra, lloguer, assessorament, tramitació, assegurances. Consulti'ns. Animals Brunyola. Oferim la màxima cura per a la teva mascota, com es mereix, com tot un campió. Servei de peluqueria, salut, alimentació i complements per al més especial de la casa. Visita'ns. Comença el dia amb bon gust a la pastisseria Piferrer. Mestres artesans des de 1842 a l'elaboració de pastissos, bombons i reposteria. Obert des de les 8 del matí. Pastisseria Piferrer. A Calvo Joier hi trobaràs les primeres marques en rellotgeria del mercat, a més d'una col·lecció de disseny propi i exclusiu en joieria. Especialistes en la reparació de rellotges i altres peces, perquè tornis a lluir-les. Centre, terrassa, sol, servei, aroma, cafè, ambient, somriure, música i tu. La Rulla Cafè. Vine a la xarxa, un nou espai, amb nous productes, amb la carn i el peix més fresc i de gran qualitat, a un bon preu. A més, de tot el que necessites per al dia a dia. Vine a la nova xarxa. Relaxa't. Sent les millors mans per a la teva bellesa i salut, amb productes de primera qualitat, com et mereixes. Deixa't cuidar per Ones. Botiga Santa Bárbara. Verdura, fruta ecológica, pa de forn de llenya, productos dietéticos ecológicos artesans, productos sense gluten, lactosa, farinas, aros, suc, begudes, mel, embotits casolant. Mai has estat tan a prop de lo natural. Botiga Santa Bàrbara. La teva neteja ara té un nom, Tatonet. Especialistes en la neteja i manteniment de comunitat de veïns. Neteja de pàrquing aspirado, neteja de pàrquing fregat, de portes de tota mena. Ara, la teva neteja té un nom, Tatonet. El dilluns passat també vam anar a la plaça de la Rulla per fer el nostre programa. I van entrevistar amb un esportista del poble d'Anglès. Es diu David Rodríguez Pavó. És un nedador, entrenador, inspiració als nens i adults que volen fer coses, que volen sentir-se bé i ajudar a les altres. És instructor de natació a la piscina municipal d'Anglès. Ajuda també amb el Club Waterpolo. Si teniu interès, aneu allà, les inscripcions estan aquesta setmana, però a sobre, més a més. En David també és nedador professional, que va fer la travessia de les Isles Medes i ara aviat, explicarà més en el vídeo, farà la travessia de la Costa Brava. Disfruteu i apunteu a la piscina. Jo també faré. Jo soc l'Anthony James. I jo soy Tania Maria. Estem acompanyats avui amb David. Hola, què tal? Hola, molt bona nit. Com anem, bé? Molt bé, perfecte. Com han anat aquests dies? Bé, de moment bé. Molt bé. Doncs mira, tenim David aquí avui perquè ell treballa a un lloc molt important aquí al poble, que és la piscina, i creiem nosaltres que és un lloc maco, important, sa, un punt de trobada de gent que es poden passar bé i a la vegada poden aprendre coses importants i exercici i bueno, en David explicarà més coses. Què és que fan a la piscina? Què fas a la piscina? Bé, jo a la piscina sóc el coordinador de la piscina. La meva tasca consisteix en preparar tot el que són els cursets, tant les escoles que venen a la piscina
com els adults, com la mainada. Llavors, a part d'això, doncs, també organitzo tot el que són els horaris dels monitors i els horaris de piscina, que ara a l'hivern els horaris van des de les 7 del matí fins a les 9 i després a l'estiu canvia una mica i tenim la piscina coberta i descoberta i l'horari va de les 10 del matí a les 8 la descoberta. Llavors el que es tracta és organitzar tot això, tot aquest conjunt perquè funcioni bé i perquè tothom pugui disfrutar d'aquesta activitat. Llavors el que és molt important és que a l'hora de fer els cursets tinguem tots els monitors preparats amb uns horaris concrets perquè tothom pugui venir i llavors a partir d'aquí el que es fa és intentar que cada monitor tingui un grupet petit. Per exemple, quan fem els cursets de mainada, sobretot els més petitons, els grupets són més petits i a mesura que les edats van augmentant, els grups són més grans. A quina edat comencen a la piscina? A la piscina comencem als 2 anys. Als 2 anys ja es pot començar l'activitat. Sempre i quan aquests tan petits el que fem, primer provem una miqueta a veure com va la cosa i si funciona bé, sobretot es pot saber molt clarament a partir del tercer dia. A partir del tercer dia és quan fan un tomb la mainada i es veu molt bé si el curset pot anar bé o no pot anar bé. Molt bé, doncs poden començar a 2 anys. Hi ha una edat límit per poder fer cursets? No, perquè quan acaben l'etapa d'infància i adolescència i tot això, entrem amb els adults, que llavors també hi ha activitats pels adults. Els adults fem des d'aprenentatge fins a perfeccionament i també fem l'activitat d'aigua gym. I una vegada passem als adults tenim els jubilats o les jubilades, que aquí també fem activitats tant d'aprenentatge com manteniment com també fem aigua gym. I si alguna persona voldria apuntar-se per un curset o el waterpolo, per exemple, què hauríem de fer? Aquí hem de parlar o on ha d'anar? Bé, precisament demà comencem la temporada d'hivern i a partir de demà tot el que són cursets ja s'han obert les inscripcions. Aquesta primera setmana, des del dia 3 fins al dia 10, es faran per la gent que són socis o que han vingut a les altres temporades i a partir del 12 fins al 19 seran les inscripcions per la gent que no són socis o que no han vingut mai. I això és la piscina mateix? Sí, han de venir a la piscina i allà hi ha les administratives i secretàries que els hi faran la inscripció. Ja sabeu, si voleu apuntar per algun curset aquest hivern, corre cap a la piscina a partir de demà, s'apunta al curset i ja està, per tots nivells, des de 2 anys fins al... Bueno, no hi ha límit. No hay límite, la verdad. Y además eso es lo bo que té, ¿no? Que no hi ha límit. Exacte, vull dir, a la piscina el bo que té és que és un lloc que és molt agradable, sobretot és molt important perquè l'activitat física és molt important, ja que mous els braços, mous tot el que és el cos l'actives. A part d'això hi ha tot el que és el cardio, tot el que és l'aeròbic que serveix per mantenir-te en forma i disfrutar de l'activitat. Bueno, y también está el tema de que los que tienen problemas con la columna vertebral, també és molt important, no? Sí, tot el que són esquenes, postoperatoris de gent que s'ha operat de genolls, de colze, d'espatlla, poder gaudir d'aquesta instal·lació que jo crec que som l'únic poble de lo que és la Selva que tenim una piscina municipal a la nostra disposició, és important poder-la disfrutar. Els cursets, quant de sovint fan per la setmana? Quantes dies són? Normalment aconsellem en funció de les edats, però sol ser un parell de dies a la setmana. I el waterpolo? Hi ha diversos equips? Quines edats tenen els equips de waterpolo aquí? Després l'altra activitat, que aquesta ja no forma part de lo que és la... Bé, jo treballo per l'Ajuntament d'Anglès, però el que és la natació del waterpolo està separat de lo que és l'Ajuntament. Llavors aquí el que fem a partir dels 6 anys, quan ja saben nedar els nens, més que res, els comencem a iniciar el que és la natació del waterpolo. Jo tinc entès que lo del waterpolo és bastant dur, o no? A veure, sí, però avui en dia jo crec que si et dediques a l'esport tot és dur. Vull dir, no hi ha cap esport que sigui dur. Si tu
vols estar davant, si tu vols guanyar, si tu vols estar bé físicament i que els rivals no puguin amb tu, doncs has de lluitar i has d'anar-hi. Sí que hi ha esports, per exemple, tot el que és la natació, que és un esport individual, doncs que el problema que hi ha és que ets tu contra el crono i no tens un rival, sinó que has de ser tu que t'has de retroalimentar per poder tirar endavant. L'esport del waterpolo, a diferència, és un esport d'equip, que sí que és dur perquè naturalment estem en un medi que no és el nostre, que és l'aigua. A la terra, vull dir, jo sempre comparo el futbol o el bàsquet, altres esports, l'avantatge que hi ha és que tots els nens a l'hora del pati hi juguen aquestes, però una piscina o vas a la piscina o no pots nedar. I els equips de waterpolo aquí anglès, quina edat és? Bé, aquest any estem acabant d'ajustar una mica les categories perquè com que començarem el dia 16 de setembre, comencem els entrenaments, hem de veure una mica si disposem de tots els nens i nenes que ens van venir l'any passat. Llavors, segurament, aquest any mirarem de tindrem l'equip absolut, que és el que hem tingut durant 15 anys, i llavors mirarem de tenir un equip de benjamins o alevins, en funció dels nens que tinguem. A part de que també faran competicions de natació. ¿Y estos equipos jugan entre ells, compiten? No, aquí a Girona el que solem fer, fem una lligueta amb els equips d'aquí a Girona, que som el Banyoles, l'Olot, el Gec i el Figueres, i després d'aquesta primera fase ens fan anar als equips de Barcelona. Llavors ens pot tocar Mataró, ens pot tocar Barcelona, ens pot tocar Montjuïc, ens pot tocar molts diferents clubs, però normalment el problema que hi ha amb el waterpolo és que els equips són a Barcelona, vull dir, aquí és molt difícil. D'acord. I si algú s'interessaria en apuntar en algun equip de waterpolo, hi ha places? Sí, naturalment, tant per fer natació com per fer waterpolo no tenim límit de participants, vull dir, com més gent vulgui venir millor, i llavors és només arribar-se a la piscina, preguntar per mi, que normalment a les tardes hi soc, i ja els hi donaré tota la informació. Segurament el dia 16, si no hi ha res de nou, començarem els entrenaments, farem els més petitons, que són els de 6 fins a 9 anys aproximadament, començarem de 3:45 a 3:45 i després a partir de 9 anys en amunt comencem de 3:45 fins a les 8. Pues ja ho sabeu, si teniu ganes de nedar com un solista, amb un curset o fer exercici, cap a la piscina, i si teniu ganes de compartir en equip, també cap a la piscina. Exacte, la piscina està obert per tothom. Per tothom. Aquest dimecres, el dia 11 de setembre, com sabeu tots vosaltres i nosaltres, és la Diada de Catalunya. I aquest any és molt, com se diria, especial, perquè ara fem la cadena humana. Vam entrevistar amb una gent d'anglès per independència i van explicar això, el moviment que tenen i les coses, activitats que faran per aquesta Diada de Catalunya, aquest any 2013. Si teniu ganes d'enganxar, mà a mà, a anar a la cadena, apunteu-vos. Ja tenen la botiga, ja la indústria d'anglès, o si no hi ha temps, agafa el cotxe el dimecres, cap a Cels i juntar-vos. Nosaltres estarem allà a veure si ens trobem. Ara més informació gràcies a aquesta gent. Hola, estem aquí en Catalunya. T'agrada o no t'agrada? El dia 11 és la Diada de Catalunya. Aquest dimecres fan una cosa històrica, la cadena humana. Com veiem d'aquí, sortiran autobusos d'aquí a Anglès cap a Caldes de Malavella per participar en aquest objecte, aquest projecte. Anem a parlar amb algú que sap més i ens explicaran ara a matv.cat. Ara aquí estem amb en Jaume i la Mireia, que ens explicarà els actes d'aquests dies i què faran la gent d'anglès. Hola, què tal? Bé, molt bé. Hola, com esteu? Hola, molt bé. M'alegro. Doncs mira, ja esteu aquí. Què tal el dia 11 la cadena humana? Com es farà? Perquè m'han dit
que ha sortit d'autobusos d'aquí, que cap a Caldes de Mavé, no? Com va bé això? Com anirà això? Bé, doncs la cadena nosaltres l'hem organitzada conjuntament per tot el poble d'Anglès, de manera que la gent s'ha pogut inscriure i no ho ha hagut de fer individualment. I llavors ens hem ocupat de tota la infraestructura i tenim 4 autobusos que faran 2 viatges, això vol dir que equival a 8 autocars, i estem molt contents per la resposta que hi ha hagut de la població, perquè la veritat estan tots plens, encara segurament si en tinguéssim un altre el podríem omplir. I anirem a Sils, on hi ha l'hostal dels Rolls, és el tram que ens correspon a nosaltres, crec que correspon al terme municipal de Caldes de Malavella, però per entendre'ns nosaltres diguem que és a Sils perquè queda més a prop, i en allà doncs tindrem també els gegants que ens acompanyaran amb els grallers. Estem pensant també d'organitzar alguna activitat pels nens per poder-los entretenir durant l'estona que estarem esperant des de les 3 fins a les 5, un quart de 6 que començarà la cadena. I bé, i llavors doncs també tindrem un servei de bar amb aigua, amb refrescos, per poder-ho passar com més bé millor, si és que fa molta calor, i això és tot. Fer la cadena, fer les fotos i tornar cap a casa. La cadena comença a Alcanar i s'acaba al Pertús. Recorre tot Catalunya, són 500 quilòmetres de sud a nord. Déu-n'hi-do, i quantes persones es necessitarà per fer aquesta cadena? Tenen idea o...? Per fer la cadena s'ha calculat que es necessiten crec que són unes 400.000 persones, però nosaltres pensem, o sigui, 400.000 persones que s'han inscrit per assegurar que es fa aquesta cadena, però nosaltres pensem que quan arribi el dia 11 s'hi apuntarà moltíssima gent, que s'hi afegirà, i probablement en alguns llocs no tindrem una cadena, sinó que tindrem una riuada humana, dependrà dels llocs, no? I què hora surt l'autobús d'Anglès? A quina hora surt? Sí. Com hem dit abans, hi ha 4 autocars, sortiran a les 2 i llavors deixaran a la gent a Sils i tornaran cap aquí, tots 4, agafaran la gent que surt a les 3 i tornaran cap allà. Molt bé. Hi ha uns que surten a les 2 i d'altres que surten a les 3. Clar, perquè són 4 autocars però que fan 2 trajectes, diguem-ho així. I si algú s'interessa apuntar-se que no està apuntat, on haurem d'anar? Podem anar ja al mateix dia dimecres o han de venir abans? Bé, ara, diguéssim, la gent s'havia d'inscriure per internet, però ara els trams aquests d'aquí a Girona ja pràcticament estan tots plens, o sigui que ja no és possible apuntar-se. En tot cas, crec que queden alguns llocs lliures en alguns trams del Delta de l'Ebre, però, com he dit, doncs ara, un cop està assegurada la cadena, que ja hi ha la gent necessària, el dia 11 tothom qui vulgui anar, a ningú se li impedirà d'anar-hi i de sumar-s'hi. O sigui, és una cosa totalment lliure. Sí, després tenim aquest diumenge, el dia 8, ens hem sumat a una iniciativa d'un grup d'excursionistes que han fet una pàgina web que diu Estelades al cim i que proposen que la gent pugi als cims de les muntanyes de Catalunya amb estelades. Llavors nosaltres hem organitzat la sortida, se sortirà a les 8 del carrer de Bellveí. A 8 del matí? A les 8 del matí. I tothom que vulgui venir doncs, pot venir amb l'estelada i pujarem a Santa Bàrbara, farem una foto i tornarem a baixar. Doncs el dimarts també feu una cosa, no? Sí, el dimarts tenim la marxa de torxes, que és un acte que es fa per recordar tots els catalans que van lluitar la nit del 10 de setembre de 1714 per defensar Barcelona, i la fem conjuntament amb el poble de la Cellera. I aquest any sortirem a les 8, ens trobarem en el passeig de l'estació per sortir cap a la Cellera, i després a la Cellera hi haurà uns actes i uns parlaments i es tornarà un altre cop cap aquí a Anglès i es farà la ruta pel barri vell. I acabarem a Can Cendra, on hi haurà uns parlaments de les assemblees locals i també hi haurà una representació coreogràfica de la cançó País Petit d'en Lluís Llach
a càrrec de l'Escola de Dansa d'Anglès. I finalment hi haurà també el regiment de Sant Narcís dels Miquelets de Girona, que tiraran unes salves d'honor. I finalment, per acabar, hi haurà una botifarrada popular i costarà 4 euros l'entrepà amb la beguda, i després les torxes, qui vulgui portar torxa, la vendrem a 1 euro. Doncs ja saps, aquí a Anglès diuen que no fan res, però fan moltes coses. Doncs ja ho saps, el diumenge per pujar a Santa... Què teniu aquí? Teniu samarretes estelades, teniu begudes... Sí, hem creat unes samarretes que són d'anglès, que les hem... Aquestes les hem fet nosaltres, són per anar a la via catalana, però a la vegada posa anglès per la independència, no? Que la gent d'aquí anglès els hi ha agradat molt. I a darrere el que hi ha seria el tram de la via catalana, des d'on comença a on t'acaba. I aquestes són les que hem vengut més. Hi havia aquestes, així, de nens, d'home, i llavors hi havia unes iguales, però de tiretes de noies molt xules. Les hem esgotat perquè hem vengut molt. I el que estem venint ara és 4 restos que ens queden d'altres models i així, que hi ha l'estelada darrere, que també són grogues, i ja està pràcticament. A part tenim algun detallet, tenim buf, tenim collarets, tenim braçalets, mitjons, tenim una mica de varietat de tot, que s'ha anat venent tot una mica, però més que res era... La nostra proposta era aquesta, muntar la botiga per lo que és la via catalana. Aquesta botiga el dia 11 ja estarà tancada? Estarà tancada el dia 11, sí. Hem estat un mes i un parell de dies oberts. Estarem, sí. Ok, doncs ja ho saps. Aquí a la botiga es pot comprar les samarretes només fins al dia 11. Moltes gràcies, Mireia. Gràcies, Jaume. I ens veiem aviat. atv.cat, Anthony James. Bé, aquí teniu, fet dissabte. Gràcies per mirar. I estarem aquí totes les setmanes. Si voleu enviar algun vídeo o alguna foto, si teniu alguna història de les gales, envia-la aquí, info@atv.cat. També a la nostra pàgina de Facebook, que pot entrar i trobaràs tots els vídeos. Una vegada més, demano paciència per tots els vídeos de les gales. Tenim moltes coses i ja, te prometo, te posarem. I penseu que demà també estarà un altre programa, Entre Medios, amb Tània i Jordi, que aquest cap de setmana hem estat allà al Festival de Cine de Girona, amb gent molt important, red carpet, estrelles, i ho veràs, demà. Connecta't a mirar amb Entre Medios. I la setmana que ve, tota la setmana està penjat aquests programes, no us preocupeu. Si no teniu temps de mirar el programa sencer, no us preocupeu. Mireu una mica, mireu l'altre, però sobretot, mireu. Moltes gràcies. Fins aviat. atv.cat